era el gran objectiu d'aquesta tarda aquí a Son Moix i s'ha complert. 9 jornades després, el Mallorca ha aconseguit una victòria. Ho ha fet quan més ho necessitava, per 2-0. Feia molt de temps que no es vivia una tarda així a l'estadi de Son Moix. Un partit que el Mallorca ha tingut de cara gairebé durant els 90 minuts. Bons 90 minuts dels homes de Javier Olaizola, que han completat una primera part on han tingut ocasions ja per anar-se'n per davant en el marcador. Han vist un xut al travesser d'Agus. Aquesta ha estat una de les ocasions més clares del Real Mallorca, que, com dèiem, ha gaudit d'ocasions per avançar-se en el marcador en aquests primers 45 minuts. Després, un xut d'Àlex, que Vigas ha estat a punt d'aprofitar en el rebuig. En la següent jugada s'han intercanviat els protagonistes. Ha estat Vigas el que ha xutat i Àlex el que no ha pogut aprofitar per avançar el Mallorca en el marcador. Ensue l'ha tingut també a les seves botes, però els primers 45 minuts han acabat amb empat a 0. Son Moix, que patia i que veia com el seu equip no aconseguia de moment la victòria. Això sí, a la represa s'ha encarrilat el partit i un dels homes d'aquest match, sens dubte, ha estat Emilio Ensue, que al minut 49, de cap, ha fet l'1-0 i feia embogir l'estadi de Son Moix. Un Ensue que hem de dir que ha jugat 50 minuts coix. Després, Javier Olaizola l'ha hagut de canviar. La tranquil·litat absoluta, el respir i l'alè que ha fet Son Moix ha arribat al minut 60. Diana, d'un dels homes més estimats, Tomer Hemer, que feia el 2-0 i feia arribar la tranquil·litat al mallorquinisme. Com dèiem, així acaba el partit. Pendents ja de la darrera jornada, el Mallorca depèn d'ell mateix, ha de guanyar o esperar a que la resta d'equips involucrats en aquest descens guanyin tots. S'ha de donar una carambola bastant complicada, però el que ha de fer el Mallorca-Còrdoba és guanyar. Ara mateix l'equip de Javier Olaizola està 2 punts per damunt de la zona de descens a segona B.